Cultura Animi, un espai per parlar de cultura, amb Jaume Pros. Sabíeu que a l'antiga Roma els pixums eren un element molt ben cotitzat? Tant era així que l'emperador Vespasià va imposar un impost, l'urinae vectigal, a les persones que recollien l'orina de les clavegueres per fer negoci. I és que el pipí en descomposició, com segurament ja sabeu, es converteix en amoníac, com demostra la pudor insuportable d'alguns lavabos públics. I l'amoníac és un producte que els romans consideraven ideal per rentar la roba, especialment les túniques de les classes altes. De fet, hi havia establiments especialitzats a rentar la roba amb els pixums. Eren les fulleries. En petits compartiments, separats per un envà, posaven les peces de roba en uns recipients i unes persones que hi treballaven en aquells establiments les rentaven amb els peus. El sistema era molt similar a la manera que coneixem tots de fer el vi artesanalment amb el popular mètode de trepitjar el raïm. Evidentment, un cop que la roba rebia el tractament, calia esbandir-la bé amb aigua fins que desaparegués l'olor intensa de pixums. Davant d'un negoci com aquest, que cada cop comptava amb més establiments, Vespasià va aplicar l'impost que abans esmentàvem, l'urinae vectigal. Però al seu fill i futur emperador Titus, aquest nou impost no li va semblar de gaire bon gust, i així li ho va fer saber al seu pare. Aquest, el pare, va agafar una moneda i li va donar al seu fill perquè l'olorés. «De què fa olor aquesta moneda?», li va preguntar. Titus va respondre que no feia olor de res i Vespasià li va respondre «pecunia non olet», és a dir, els diners no fan olor. Efectivament, aquella moneda havia sortit dels pixums, si més no de manera figurada. Perquè us en feu una idea de la importància de l'orina com a producte industrial, només heu de saber que a Pompeia n'hi ha localitzades, agafeu-vos fort, fins a una dotzena de fulleries. Aquest episodi de Cultura Animi potser a algú de vosaltres us podrà semblar una mica de mal gust, però la història és la que és. Imagineu si haguéssim parlat de l'altre ús molt popular que donaven a l'antiga Roma als pixums, ni més ni menys que com a dentífric. Perquè, segons deien, el pipí era el millor blanquejador dental. Tant era així que aquest escatològic costum va perdurar a Europa fins al segle XVIII. Sant Agustí va dir: «Quan estiguis a Roma, comporta't com els romans». En aquest cas d'avui, no sé jo. Benvolguda audiència, ens retrobem ben aviat aquí amb un altre episodi de Cultura Animi. Que acabeu de passar un molt bon dia. Cultura Animi, un espai per parlar de cultura, amb Jaume Pros.